Al Centre Tecnològic hem tirat endavant aquest projecte d'instal·lació d'una planta pilot de cogeneració amb biomassa forestal mitjançant tecnologia de gasificació. Aquesta planta tindrà una potència de 20 kW elèctrics i 40 kW tèrmics i, evidentment, el seu combustible serà estella forestal de qualitat. El consum d'estella anual, més o menys, que tindrem per utilitzar aquesta planta, per al funcionament de la planta, serà d'unes 180 tones anuals. I l'objectiu que ens ha portat a tirar endavant aquesta instal·lació és per monitoritzar i veure el funcionament d'aquesta tecnologia de gasificació, testar resultats durant els propers anys i al mateix temps fer labor de divulgació de la tecnologia entre empreses, entitats públiques, etc. La producció energètica total de la planta anual serà més o menys uns 150 megawatts elèctrics i uns 300 megawatts tèrmics, i aquesta energia, l'energia elèctrica concretament, la consumirem tota internament dintre del centre tecnològic, produint un 40% d'estalvi a la factura energètica anual. I el calor l'aprofitarem una petita part per l'assecatge quan sigui necessari de la pròpia estella que consumeix la instal·lació i la resta l'aprofitarem al sistema de calefacció del propi centre tecnològic, així com els edificis annexes. A més, cal explicar també que la tecnologia emprada pel reactor és un reactor de corrents paral·leles o també sistema downdraft que s'anomena. I per últim també direm que una altra qüestió important és el sistema d'emmagatzematge de la biomassa, que hem substituït la sitja convencional per dos contenidors d'una capacitat de 30 metres cúbics cadascun, totalment autònoms i automàtics, que són el que fa el sistema d'emmagatzemament de la biomassa. I per últim, també podem dir que la petjada de carboni d'aquesta instal·lació és molt baixa perquè tota la matèria primera, la biomassa que utilitzarem, és d'explotacions forestals properes. Aquí el transport de biomassa per alimentar la planta es farà amb aquests contenidors, amb un camió un pont grua. El contenidor en l'operador de biomassa arriba aquí i quan està ja en preparació per començar a funcionar, s'obre la trampilla d'accés i comencem a tenir l'estella que utilitzarem per la instal·lació. A més, precisament perquè l'estella no ens arriba sempre als mateixos percentatges d'humitat, hem instal·lat un sistema d'equip que el que farà és un assecatge forçat amb el calor que produeix la pròpia planta d'aquesta estella perquè entri en les condicions que requerim pel funcionament de la planta. Estem a la sala termoelèctrica del Centre Tecnològic Forestal de Catalunya. Això és un reactor termoquímic de biomassa que fa energia elèctrica i energia tèrmica. I ara us explicaré una mica breument el procés. Comencem per aquí la sitja, com abans heu vist allà fora, ve des de la sitja amb un bisenfí. Aquest bisenfí, quan l'autòmata li dona l'ordre, emplena el que és el reactor termoquímic o gasogen, que es deia vulgarment abans, però avui amb diferents materials, tot automatitzat. D'aquí hi ha un procés d'entrada a la fusta, una zona de secatge, una zona de piròlisis o destil·lació de la fusta, i després la zona d'oxidació, que és allà per unes toveres on entra l'oxigen. En aquesta zona d'oxidació hi ha una temperatura d'uns 1.200 graus aproximadament. Acte seguit passa a la zona de reducció. La zona de reducció baixa perquè és una reacció molt endotèrmica i baixa uns 300 graus. Finalment, amb el contacte de l'oxigen amb el carboni ja format de la zona de piròlisis o destil·lació, es forma el gas brut, que és el gas pobre que en deien abans, o el gas de síntesi o gas pobre. Aquí estem a l'altra banda del gasificador, hem vist el reactor, aquí es veu més bé, el gas se'n va a una temperatura d'uns 750 graus, passa per aquest bascanviador és aire d'admissió del gasificador del reactor i a més ens comença a refredar per la primera etapa el gas que continua el seu circuit que després anirem veient.
Com que el gas entra a 750 graus, nosaltres a l'aire d'admissió, en vez d'entrar el fred des del carrer o des de l'ambient, ja entra, recuperem uns 250 graus aproximadament. O sigui, aquests 250 graus entrant a dintre, que dintre del reactor hi ha un altre bescanviador, en total sumem 500 graus, o sigui que l'admissió de l'aire a dintre la zona d'oxidació és a 500 graus. Llavors, això ens favoreix augmentar el rendiment i ens favoreix refredar el gas. El gas ja de 750 graus aproximadament ja va amb aquest altre bescanviador, que aquest és d'aigua-gas, i aquí s'aprofita l'energia tèrmica de refredar el gas d'uns 400 graus, 350 graus, fins a entre 100 i 80 graus que surt d'aquí. Això ja representa d'un 14 a un 16% de rendiment tèrmic del gasificador. Aquí tenim del 14 al 16% de l'energia tèrmica recuperada, els gasos estan sortint a un 80 graus aproximadament, i això és un bescanviador o un intercanviador tèrmic d'aire-gas, només per contacte. D'aquí ja ens surt a uns 40 graus el gas, ja heu vist que de 750 hem anat baixant paulatinament per arribar a refredar, perquè aquest gas entri a la temperatura adequada a l'admissió del motor, perquè si no, no tindríem rendiment volumètric al motor. Per tant, aquí entra un desintegrador que totes les partícules que puguin haver quedat o que puguin haver passat del camí quedin a dintre l'aparell. Aquí es formen els sucs pirolenyosos i tots els hidrocarburs i matèria que no és correcta pel funcionament del motor. O sigui, en una paraula, es fa la neteja completa del gas. Havent fet aquesta neteja completa del gas, passa per aquest filtre d'alta eficiència, per si hi hagués algun problema o hi hagués algun petit inconvenient, acabar de purificar. Des d'aquí passa a refredar el gas. Refredem el gas a una temperatura d'uns 8 graus amb aquest bescanviador d'aquí. Amb una màquina de fred té una sortida de gasos d'uns 8 a 10 graus aproximadament. Llavors, d'aquesta forma, assequem completament el gas. Després, des d'aquí, ja és la soplant, que per aspiració ens tiba l'aire d'admissió que hem vist abans i ens dona pressió a la rampa de gas que va al carburador del motor. Aquest és el grup electrogen. Aquí el gas ja està a una temperatura de 8, 10, 12, 13 fins a 15 graus màxim. I llavors aquest és el grup electrogen on es fa l'energia elèctrica. Allà a la paret, al fons de la paret, hi ha el sincronoscopi. Aquest és el sincronoscopi, un aparat intel·ligent, que ja ho diu el seu nom, i el posa, fa tots els processos d'acoplament a la companyia. I aquest d'aquí fa tot l'automatisme de tot el procés que fa tot el recorregut del gas des de l'entrada de la biomassa fins a la producció de l'energia elèctrica i l'energia tèrmica. El grup electrogen, a més de fer energia elèctrica, també fa cogeneració. La cogeneració es recuperen els gasos d'escapament i es recupera l'aigua de cilindres, que va connectat amb el circuit que hem dit abans del bescanviador, d'aquest bescanviador d'aquí, que és aigua-gas, i tots tres junts fan una potència calorífica que va ajuntada amb la caldera de biomassa que hi ha al CET de la sala de calderes, al Centre Tecnològic Forestal de Catalunya. Per tant, aquí es produeix una energia elèctrica i amb aquestes bombes d'aquí, que és el circuit que va connectat amb el circuit de la sala de calderes de biomassa del Centre Tecnològic, tal com he dit, llavors es recupera un 70 i pico % d'energia termoelèctrica, o sigui, globalment tenim un rendiment del 74%. O sigui que és molt elevat i s'aprofita molt la biomassa. Llavors ja els residus surten ja automàticament del reactor,
que van a un dipòsit de cendres. Aquell dipòsit de cendres, quan està ple, és el mateix que les calderes de combustió de biomassa, que es recolleixen i es fan el que es tingui que fer, que allà es tingui de dipositar.